Nenes, noies i dones, més de 300 corredores de totes les edats, s'han sumat a la iniciativa Coneix Esport i Solidaritat. En cada inscripció a la cursa es destina un euro pel grup Àgata de Barcelona, l'Associació Catalana de Dones Afectades de Càncer de Mama. Enguany s'han superat totes les expectatives. És un èxit de participació, mai havíem arribat a les 300 persones i enguany hem tingut que tancar les inscripcions just a les 300 persones, però també tenim al darrere molta gent que s'ha inscrit, encara que no vol fer la cursa, per col·laborar-hi. La cursa consta d'uns 5 quilòmetres en circuit urbà, un recorregut pensat perquè sigui assequible per a la gran majoria. Mentre algunes participants s'esforcen per arribar als primers llocs, d'altres opten per fer la cursa caminant. I és que el més important és participar. Fa 2 anys va ser el primer any que vaig participar i també vaig venir amb ella, però era molt més petita i la portava la motxilleta aquí. L'any passat no vaig poder venir i aquest doncs no podíem faltar. Faré el que podré perquè no tinc massa clar arribar al final, però bueno, la qüestió és participar i col·laborar amb el que puguem. Per una bona causa, és el tercer any que ho fa a Mont-roig i cada vegada hi ha més èxit de participants. Bueno, col·laborem per la causa i amb ella l'apuntem perquè com que és noia també, doncs mira que comenci a saber el que és. Primer, doncs, perquè som dones i perquè volem col·laborar amb el càncer. Una cinquantena de voluntaris han fet possible aquest esdeveniment, que més enllà de la competició, esdevé una festa esportiva i solidària amb les dones com a protagonistes.